I se n'anem ara a l'Ajuntament del Sirà i anem a parlar precisament de zones verdes, que ens encanten. Cada vegada hi ha més municipis que realitzen una tasca important, no? Que és crear espais verds i crear rutes verdes que unisquen no només diferents espais del municipi, sinó uns municipis amb uns altres. Per això anem a parlar, en aquest cas, amb el regidor de Medi Ambient, Pep Carreras. Benvingut, com estàs? Molt bé, gràcies, Rafa. Un plaer que estigués així, ja és un habitual, no? Sí. de la cadena de Grup Televisió i ens encanta perquè sempre que vens ens contes coses molt boniques, no? Que en aquest cas és una zona verda, no? Una via verda que s'està treballant durant molt de temps, no? I que cada vegada va avançant, no? En aquest cas volia que es comentares com està en aquest cas pues, el moment, no? D'avui, a dia de... A dia de 8 de juny de 2023, com està la Via Verda, no? Que enllaça, segons m'has comentat, enllaça fins pràcticament Simat, pot ser? Sí, inclús Tavernes. Inclús Tavernes. Contes, com va néixer aquesta idea? Imagina que això, bueno, és un procés d'anys. Aquesta idea ja va néixer en el 2003, que va haver una connexió del govern d'aleshores en el Ministeri, i el Ministeri ho va desestimar. En el 2003, fa 20 anys. I la cosa se va quedar ahí, crec que se va declarar d'interès general, però se va quedar ahí. I nosaltres, després, quan prenguerem possessió, en el 2015, reprenguerem la idea i la Mancomunitat i l'Ajuntament del Sirà, bueno, els altres ajuntaments també, tot n'hi ha que dir-ho, però diguem que el pes de les inversions i de les gestions ha sigut el president de la Mancomunitat, bueno, de la Mancomunitat en si i de l'Ajuntament del Sirà a través de Medi Ambient. Reprenguem la idea i es començarem a anar a Madrid. Aleshores estava el Partit Popular, que mos dia unes coses, després va estar el Partit Socialista i mos dia unes altres, no? I en el Partit Socialista pues, ja se va configurar un poc la nostra demanda, però en un principi total eren 400.000 euros, que tampoc era ninguna fortuna, però van dir que entrarien en 400.000 euros. No? Sí. Ahir ja n'hi ha diversos milions d'euros invertits, i en un cabreix d'estos tornant en el tren, els que estàvem allí, entre ells el president de la Mancomunitat i jo mateix, i hi havia més gent, però per nomenar-los a tots, si no se me quedarà algú, vam fer el pacte del tren. I vam dir, bueno, anem a iniciar nosaltres les nostres gestions i anem a tirar per interès comarcal, per interès de país, perquè són diverses comarques les que estan en aquesta història. I bueno, la prova és que ha invertit el Ministeri, ha invertit Conselleria, tenim pendent una inversió de Conselleria, va invertir també Diputació, i en aquest sentit, i a l'Ajuntament del Sirà, i a medida que anem a altres ajuntaments, altres ajuntaments. La conseqüència última és que estem recuperant l'antic trenet que anava des de Carcaixent a Dénia. Bonic, que bonic, no? L'hem recuperat, el domini públic l'han recuperat per a ús públic, i el seu ús està destinat per a bicicletes, per a patinets i per a persones. Que bé, és que ens encanta aquestes notícies. Mira, hi tenim algunes imatges, podem anar comentant. Aquesta zona exactament, Pep, on és? I és la passarel·la que obrirem la setmana passada. El que passa és que no podem fer propaganda perquè estàvem en campanya electoral, però això és la passarel·la que tenia que haver estat. Aguantem un poquet ahir, realització, per favor. Sí, sí. Esta passarel·la d'on va a on va? I què creua exactament? Esta passarel·la ve de, si eixes de Carcaixent, eixes de Carcaixent, que encara queda un tramo a arribar a Carcaixent, però des del Sirà pots connectar en el camí Les Meravelles, i ja agafes la Via Verda, passes el pont de l'Estret, i quan arribes 2 quilòmetres al pont de l'Estret, cara a la barraca, arribes i ja tens on estava l'antic pas nivell. L'antic pas nivell, que ara evidentment, abans no, quan se va fer això, 1.800 i pico, passava un carro cada 10 minuts o cada 2 hores. I clar, tenies que botar una carretera que té 10.000 cotxes diaris i donar criteri de seguretat i de continuïtat a ciclistes i als vianants. És fantàstic, no? Ja, que el fer de passarel·la ja, per fi, no? El fer de passarel·la ja... Us ha costat molts anys. Ha costat molts anys, no? 7 anys. Ahir hi ha que fer una gestió, clar, una gestió de diferents governs, no? Perquè estem parlant que atany, evidentment, la governabilitat municipal dels diferents municipis,
però després està el govern autonòmic i després està el govern estatal. Vull dir, no? S'ha de haver una coordinació, no?, entre els diferents departaments. Hi ha hagut una gestió a moltes parts que ens hem empleat a fondo. Nosaltres no esperàvem el ministeri perquè ja havíem anat, ja ens ho prenien a broma, no?, d'anar a Madrid, doncs pues anem a Madrid a veure si tal. I al final, en el canvi de govern que va tindre Madrid, sí que digueren que anaven a acceptar perquè s'havien compromès ja feia molts anys, estic parlant de fa 20 anys, s'havien compromès i com nosaltres havíem tirat endavant i havíem estat fent tramos, perquè nosaltres hem fet allí una gestió de recuperació de domini públic, han tingut que pactar, han tingut que reformar algun espai, i en aquest sentit, com nosaltres tirarem endavant, vam dir que participàvem. I això ens va possibilitar que el compromís que teníem de la Conselleria d'Obres Públiques l'alliberàrem, que era vora 800 o 900 mil euros, l'alliberàrem, i arribàvem a un pacte a mitges, el Ministeri i l'Ajuntament del Cidà. I en això farem la passarel·la. El pressupost de la passarel·la està pagat a mitges entre l'Ajuntament i el Ministeri. I el pressupost que estava compromès per a obres públiques va al criteri de mobilitat de prolongació de lo que és on està l'antic cartonatge. Tenim, disculpa Pep, ahí tenim més imatges. Això on és exactament? Això és el Portitxol. Això és el Portitxol, ja? Això és el Portitxol, sí. Això és una zona molt bonica. És un espai preciós, eh? Molt bonica, que allà creuava el tren, hi ha una espècie d'amagaderos allà al costat, que quan venia el tren la gent se podia refugiar allà. Clar. Així passava exactament el tren, no? Per allà passava exactament el tren. Hi havia una via o una doble via? No, era una via única. Una via única. Era un tren que anava i que tornava. I el primer tren anava a tirar de cavalls. No em digues. I allà al costat, que estàvem fent gestions, encara estan les quadres. Encara és això? Sí, perquè no, això és l'estació. Això és l'estació de la barraca. Que s'ha mantès, s'ha rehabilitat, no? Sí, sí, la gent de la meva edat, tu eres més jove, la gent de la meva edat, jo no he pujat mai, però la gent de la meva edat sí que recorda haver pujat en el trenet. No em digues. Si anés a la barraca, sí, sí. I allà n'hi ha una quadra que se pot visitar encara, de l'antiga quadra, perquè allà, quan arribaven els cavalls, canviaven de cavalls, perquè això anava de pujar. Quina autèntica merda. I després el camí a... Sí. Clar, i te trobes amb aquesta espectacularitat d'edificis, no? Són el monestir. Sí. Que estan ruïnes, per desgràcia. Està ahí igual en procés d'algun futur, no? Se puga rehabilitar. Home, tenint en compte que aquesta via va ser un motor turístic per al futur. Estem parlant de futur. Nosaltres pensem, és la zona de Merendero, que n'hi ha al costat de les quadres, això són pontes que n'hem recuperat, això és per on passava el tren. Ara, que era, tu ja saps que la ribera està plena de barrancs per tots els costats, i nosaltres el que estem fent és recuperar el patrimoni històric, en aquest cas no recuperem el pont de pedra, però li posem un pontet de fusta, i aleshores tu vas, més endavant, volem fer un centre d'interpretació perquè la gent conegui com funcionaven abans les coses, i la perspectiva és arribar fins a Dénia. Això és la perspectiva. Uau, això seria un repte. 70 quilòmetres, sí. Seria un repte. L'última reunió la vam tindre en Oliva. Bé, vam tindre una reunió fa poc en Tavernes. Sí. Que anarem allí a fer un remember d'estos. Vingueren gent de la Mancomunitat de la Safor, també, i dels pobles de la Vall d'Igna. I, bé, la Safor està compromesa en seguir. Ja n'hi ha un tramo fet des de Tavernes a Gandia, que desgraciadament no és l'antic ruta, l'antiga trenet, perquè això ho va agafar la Renfe per a fer la via de tren. Sí. Però se va poder anar per una ruta senyalitzada per camins comarcals, per la Marxal. Aleshores n'hi ha aquest criteri de continuïtat que volem que en el futur arribi a Dénia. Que això és una meravella, no? Perquè això realment és... Aquests camins, no? O sigui, te produeixen i te connecten també al teu passat, no? Perquè realment recuperes una visió d'una forma de viure que ja no existeix en l'actualitat, no? Però també te permet veure la mirada de com observàvem la vida dels nostres avantpassats. Perdona, és que a banda dels avantpassats, és que això també és futur.
perquè això és l'alternativa. Clar. O sigui, nosaltres ho fem en dos criteris, criteri de recuperació històrica i mediambiental i criteri de mobilitat. Això l'Ajuntament d'Alzira, jo en particular, ho he defès i per això se va fer la prolongació d'Àncor fins al barranc de l'Estret, que presentava, que va tot molta pressa, que presentàvem, volíem presentar abans de l'estiu, el disseny de solució, i això és el criteri de mobilitat, perquè la línia recta continua sent la més curta entre dos punts. Aleshores, una cosa és que tu agafes la bicicleta per fer turisme, que t'ho dona igual anar per així, o a fer esport, o per allà, i una altra cosa és que agafes la bicicleta o vagis a peu perquè vols anar a un lloc determinat. Clar. Per exemple, ara n'hi ha associacions com el Cira Camina, la Ribera Camina, perquè la gent s'ha d'adonar que caminar o anar en bicicleta és saludable. Mm. I a la gent a voltes m'ha dit, no, tu ves fent camins que nosaltres es patejarem. I això és l'espírit. L'espírit és que si tu vols anar a la barraca en aquest moment, sí, això ja ho tenim solventat, un adolescent que no té cotxe ni té per què tindre-lo pot agafar la bicicleta o anar a peu i en una estona està allí, i això ja és possible, això ja és possible. Quan estiga la prolongació de l'Àncor, tu en una bicicleta pots estar en 10 minuts en la barraca. Clar, és que i això no significa que els usuaris en estiu, que en estiu en la barraca n'hi ha molta gent que estiua, pot tindre l'accessibilitat, sense la gent jove sobretot, els pares no van a patir de que els seus xiquets agarren la bicicleta i vagin al poble, perquè no van a competir en el cotxe. Van a tindre el seu camí, igual que els jubilats poden dir, me'n vaig a almorzar a la barraca, almorza i torna. Ja té el matí fet. Però això és molt bonic, no? Perquè a banda que és el que dius tu, és una projecció de futur, també una mirada, no? Que tenim la gent com tu, no? Que té una visió, que realment creu en la defensa de la natura, no? O sigui, tu creus, se nota en les teves paraules, no? La meva pregunta, perquè parlant de futurs, no? És irreversible? Vull dir, el fet que se constituïsca, per exemple, una zona verda, una via verda, com està tan meravellosa, tan preciosa, no? Que podem observar només en les fotografies, ja en directe deu ser increïble, una meravella. És irreversible? Perquè, per exemple, sí que hi ha alguns espais, ja s'està dint, per exemple, a la ciutat de València, no té res a veure, però hi ha zones, carrers bici, etc., que sí que comenten que tal vegada siguin reversibles, o sigui, que zones per on passen els vianants en bicicleta puguen, no, tornar a passar els cotxes. No? Això s'està allà damunt la taula i tu ho hauràs sentit segons els mitjans de comunicació. El que passa és que si se diu, no, que no sé si és una jugada intel·ligent del govern de l'Ajuntament de València, posant un símil, que si ve de fons europeus, correcte, i aixòs carrils bici o zones verdes, entre cometes, no es poden tocar. Llavors la meva pregunta és, si és així, o sigui, realment quan se rep una subvenció d'Europa no es pot tocar quan es crea una zona verda o es crea una via o un carril bici? Lo de València jo ho he llegit també i penso que és així, perquè Europa, per desgràcia, molt, una bona part de l'estat espanyol, la gent que viu en la península ibèrica, no s'ha enterat encara que els criteris europeus no és que siguin molt progressistes, perquè no, però els criteris conservadors estan anys llum dels criteris conservadors d'ací, que són més immobilistes que conservadors. No? Les circumstàncies canvien i els criteris i la cultura de la gent també canvia més. Jo vull pensar així i penso que és així. Respecte a la via verda, bueno, jo quan era jovenet, ja, bueno, jovenet no tant, ja vaig defendre, teníem una plataforma antiautovia, això estic parlant de fa molts anys, i després també fa poc, en l'últim mandat del Partit Popular, també tornarem a fer una plataforma antiautovia perquè també volíem posar una autovia de 6 carrils travessant la Vall d'Hina per a que els de Madrid vinguin en 10 minuts més pronta. Aquesta és la realitat. Aquest últim viatge no el parem nosaltres perquè la participació ja no era igual que en la transició política, però va esclatar la borbolla immobiliària, que tots sabien que anava a explotar i no sabien com, i ja se quedaren sense finançament, afortunadament. La Via Verda ve a recolzar la voluntat de la Ribera, la voluntat de la Vall d'Hina, de la Safor i de la Marina, de tindre rutes turístiques de qualitat, rutes turístiques que són portadores de riquea i de respecte al medi ambient, i és un turisme que ens interessa, i és una mobilitat alternativa que ens interessa.
perquè ara la Valldigna està més prop d'Alzira. Uh-huh. Alzira està més prop de la platja. Tots havíem anat a tavernes en bicicleta. Uh-huh. I han tornat a pujar entre el Portitxol, en la llengua per les orelles, i mos han regalat. Ara podem fer-ho també, però en seguretat. Podem fer-ho en seguretat. I mos hauria agradat que això haguera estat obert esta legislatura, que tu ja saps que han tingut la pandèmia, perquè bueno, haurem organitzat de curses, de marató, eixides nocturnes, que nosaltres ja hem fet alguna eixida nocturna, a Simat i tornar, encara que amb molta cura, perquè encara les connexions encara no estaven fetes, però és una delícia anar en bicicleta a Simat, passar el matí i tornar. I ja, inclús, és una meravella. És una meravella. I això és un valor de la Ribera, de la Valldigna, de la societat valenciana que nosaltres volem. Normalment, no? Passem per la política, no? Les persones que passeu per la política moltes vegades deixeu una empremta, no? És diferent, per exemple, de tots els meus respectes, una regidoria de festes, no? Per exemple, que està realitzant pues, concert de tal artista que vindrà a les festes d'Alzira, no? Té un procés, no? Té un procés de creació, d'organització, s'executa i desapareix, queda en la memòria, no? De les persones que han anat al concert. Però la Ruta Verda sempre va estar ahí. Esperem. Sempre i a més, anirà, la diferència, no? Anirà més. O sigui, tu deixes un llegat? Tu saps que vas a deixar un llegat? Home, jo no vull parlar mai de mi, vull parlar de... Home, te parla de tu perquè és el cap visible de la regidoria de Medi Ambient. Però tu tens la sensació de que deixes un llegat? Tinc la sensació de que hem treballat molt bé des del Departament de Medi Ambient, des de l'Ajuntament d'Alzira, des de la Mancomunitat. Hem treballat molt bé, en una il·lusió, per aportar aquesta alternativa de mobilitat i aquesta recuperació de patrimoni mediambiental i també artístic i cultural. I penso que això és un valor fonamental per a les comarques que estan relacionades en aquesta ruta. Ah. I nosaltres també s'oferim ajudar els de la Valldigna, que ho estem fent, els de la Marina, els de la Safor, ho hem de fer ells, perquè jo us he dit que hem de tirar el carro ells, però jo penso encara veure i poder gaudir en una bicicleta elèctrica, clar, perquè ja vas agafant una edat, i jo penso encara, tinc la il·lusió de fer, en criteri de continuïtat, Alzira Dénia. Sí, una meravella. Jo m'apunte, eh? A mi Dénia m'encanta també. T'agafo la paraula a anar fer nit allí, perquè clar, són 70 quilòmetres, i 70, que vaig en elèctrica, són 70 quilòmetres, a fer nit allí, almorzar i tornar. I jo encara tinc aquesta il·lusió de poder-ho fer. Que bé, que meravella. Ja estem acabant ja l'entrevista i anem a fer una pregunta que no tens que veure amb el tema de medi ambient i la Ruta Verda està tan bonica que has comentat. Tema polític. Perquè així en Alzira, no?, se comenta el palpitar, les negociacions, està tot aixina en l'aire, està avançat, sector PP, Vox, UCI, tal vegada Ciudadanos està en marxa, PSOE, Compromís, Ciudadanos, el senyor Miguel, podria ser una altra alternativa, perquè realment els números, si te pares bé, o sea, és la tormenta perfecta, o sea, realment poden passar les dues coses. Sabem que el dia 10 de juny està ahí, però des del teu punt de vista, què pots contar-nos? Te puc contar poc, perquè no ho dic. El que sí que te puc contar és que el Compromís i el PSOE tenen un acord total, i que nosaltres pensem que arribarem a governar per la pròpia inestabilitat de l'altre bloc. Uh-huh. I a més perquè pense que n'hi ha persones que veuran més l'estabilitat d'un govern que no pas altre tipus d'interessos. Jo pense que en l'altre bloc n'hi ha gent molt vàlida, n'hi ha gent que va mirar primer per al seu poble i no va mirar per interessos estranys. I jo confio en que si arriba a un acord de forma directa o indirecta en la qual se pugui mantenir, diguem, un equilibri i una estabilitat. Bé, has comptat fins a on podies comptar. moltíssimes gràcies, un plaer tenir així novament al programa. Igualment. Una autèntica meravella que ens hagis il·luminat sobre aquesta Ruta Verda tan meravellosa. Ja saben tots, agafar la bici, que és una autèntica meravella. Clar que sí, fer esport, això és salut corporal i mental. Moltes gràcies, Pep. Igualment, Rafa.